Barcelona s'ha convertit en referent mundial pel que fa a la innovació. Capital de la Mediterrània i motor econòmic del sud d'Europa, Barcelona és la tercera ciutat europea en atracció d'inversió. Concentra 2.150 empreses del sector TIC, 210 parcs tecnològics i centres tecnològics i de recerca, així com 9 instal·lacions científiques de referència internacional. Barcelona s'ha posicionat com a líder d'innovació. Barcelona és un referent com a ciutat moderna, com a ciutat que facilita molt els nostres aliats internacionals a poder treballar amb nosaltres, és un actiu, i a més que ha fet una aposta molt important per ser la capital mundial del mòbil. I en aquesta transformació cap a la societat digital, el mòbil és la palanca principal. B-Digital és un centre tecnològic avançat de referència internacional en l'àmbit de les TIC de caràcter privat que realitza recerca i desenvolupament aplicat en àmbits tan diversos com la salut o les aplicacions mòbils. En aquests moments tenen 52 projectes en marxa i 10 sol·licituds de patents en curs. Barcelona, a través del districte 22@, converteix la capital catalana en una de les ciutats més dinàmiques en l'àmbit de la innovació. En aquest districte es concentren la major part dels espais d'incubació d'empreses de la ciutat. Pels centres en participació de l'Ajuntament de Barcelona passen cada any unes 150 empreses i projectes. Fa 27 anys que va néixer la primera incubadora, la de Glòries. Després van venir l'Almogàvers Business Factory i el Mediatic i aquest any se n'inauguraran dues més. És un model que amb el temps i fins a l'edat actual s'ha demostrat que segueix sent vigent, és a dir, segueix sent un instrument pels emprenedors per ajudar-los a posar en marxa les seves empreses. Un dels casos més exitosos nascuts a la incubadora de Glòries és Social Point, que amb gairebé 200 treballadors s'ha col·locat en pocs anys entre els 10 primers llocs del món en el sector dels videojocs per a les xarxes socials. El seu producte estrella, Dragon City, va ser escollit el segon millor joc de Facebook el 2012. En 2014 pues ya tenemos previsto lanzar unos 5 titulares nuevos en videojuegos. Optamos mucho por el mundo de la movilidad, porque es un mundo en pleno crecimiento. Entonces, pues la intención este año es seguir con ese ritmo de trabajo, innovando, lanzando títulos nuevos, creciendo como empresa. Per la incubadora de Glòries també va passar l'empresa Incubarna, especialista en aplicacions mòbils i que opera des de la Fundació Palo Alto de Barcelona. L'aplicació Splice, que simula una sessió de DJ, compta amb més de 700.000 descàrregues i ha estat escollida per Apple la millor aplicació del 2013. Nos ayudó muchísimo el vivero de Barcelona Activa. Nos dio la visibilidad que antes no teníamos y nos metió, digamos, en parte en el tejido empresarial. Hasta entonces éramos una empresa que íbamos como por libre, ¿no? Era como si fuéramos casi un freelance grande. Y en ese momento pasamos a ser una empresa ya, pues eso, con clientes, con relaciones con otras empresas, con colaboraciones con otras empresas, incluso para hacer proyectos más grandes. Barcelona obre les portes al món. L'empresa internacional de segell barceloní Redbooth, que ofereix una plataforma de col·laboració i comunicació única per desenvolupar projectes, n'és un exemple. Utilitzada per més de 400.000 organitzacions, Redbooth té seu a Califòrnia, des d'on opera conjuntament amb Barcelona. És una ciutat on es respira molta energia i on la gent té aquesta predisposició a fer coses noves. Això ajuda molt. Seria un error renunciar a totes les avantatges que tenim aquí, de talent, de costes, d'accés al mercat local. Cada vegada hi ha un ecosistema que és més fort, és a dir, un ecosistema tant d'entitats que donen suport a l'emprenedoria, però també, i això és fonamental, tot un entorn d'entitats que faciliten aquest finançament, business angels, inversors privats, capital risc, que cada vegada també va identificar la ciutat. La capitalitat del mòbil ha permès situar Barcelona en el mapa internacional, una realitat que ha de facilitar encara més que el teixit empresarial continuï creixent i innovant en aquest sector clau per al futur.